És una mica excessiu i arribes també a aquestes conferències i m'encanta trobar-me amb gent, conèixer gent i és fascinant sentir totes les experiències aquí a la sala. Però després, de vegades, necessito allunyar-me una miqueta i tornar a ser jo mateix, tornar a ser anònim i trobar un cafè tipus drag queen on pugui desaparèixer, relaxar-me. En qualsevol cas, he participat en una conferència CEP abans i la veritat és que va ser lluny de la conferència. Jo estava lluny de la conferència i els cambrers es van apropar i van dir «Perdoni, és vostè Shad Maruna de la Universitat de Liverpool?» Doncs no vaig poder escapar-me. «Està vostè a la conferència?» «No, no, és que portes aquí un distintiu que diu el teu nom». O sigui que va ser probablement per això. Sí, una celebritat potser és una altra cosa. Molt bé, doncs estic encantant d'estar aquí amb tots vosaltres perquè m'encanten aquestes reunions i és un gran honor que m'hagin demanat venir aquí a parlar amb vosaltres aquí a Barcelona. Se m'ha demanat que parli de desistiment. Parlar de desistiment és pràcticament tot el que faig, per tant sempre estic molt content i satisfet de parlar del desistiment, però en concret m'han demanat que parli del desistiment i experiències reeixides viscudes. I això és el que realment m'ha fet enganxar-me. Vivim en un moment increïble sobre aquestes experiències viscudes i ningú més que Andy per parlar d'aquest tema tan complex i complicat. Per tant, estic aquí per escoltar-li amb ell demà i potser doncs, a veure que poso el cronòmetre en marxa per saber quan he d'acabar. Molt bé. Doncs, a veure si em puc posar el cronòmetre en marxa. Fantàstic. Jo intentaré fer les dues coses, però sobretot deixaré parlar l'Andy de les experiències viscudes i a mi m'agradaria parlar del desistiment com a moviment social. I ho intentaré fer des de tres perspectives. Primer, m'agradaria parlar molt breument de la recerca acadèmica al voltant del que significa escoltar històries reeixides en l'àmbit de la criminologia acadèmica. D'això ja hem sentit parlar. A veure on estan les diapositives. Aquí al darrere, molt bé. I jo miraré aquí a les diapositives, però vostès les veuen aquí, darrere meu. Després m'agradaria parlar de les repercussions de les històries reeixides en la pràctica de la justícia penal, que és el món en què vostès viuen. I tercer, probablement entraré en aquest àmbit, com aquestes històries reeixides repercuteixen també en el món en general, com a moviment social. Tinc algunes diapositives que estan en castellà. He intentat ser inclusiu i no sé si això serà d'ajuda o no. Potser serà pitjor que si les hagués posat en anglès. Què és el desistiment? Qui és el que posa en aquesta diapositiva? Per a què és que no esteu familiaritzats amb aquest concepte? I he de dir que fins i tot aquelles persones que fan servir la paraula desistiment no sempre saben quin és l'origen ni què significa. Desistiment és una paraula descriptiva i és una paraula terrible. Però moltes persones la fan servir i la coneixen. Però no hi ha millor paraula que puguem utilitzar. Hi ha una expressió en anglès, de vegades un advocat la fa servir, o un oficial de policia, és cessar i desistir. Cessar és deixar de fer una cosa i desistiment vol dir no tornar-la a fer. És a dir, que deixar de fer i desistir són dos conceptes. I el que nosaltres estem examinant aquí amb la recerca del desistiment no és exactament com la gent deixa de cometre delictes, perquè la gent, com amb l'hàbit tabàquic, la gent deixa de cometre delictes, tot i que podem quantificar que sovint el que quantifiquem és l'última vegada que han comès un delicte. És a dir, que cal pensar en parlar d'aquest punt. El que a nosaltres ens interessa és el desistiment, el que passa després. És més difícil de quantificar, més difícil d'explorar, perquè el desistiment no és res, sinó que és una manca de conducta o participació en activitats delictives. Però és important perquè parlen d'individus que no fan una cosa i això és que fa, el que fa que siguin interessants pel nostre estudi. Per tant, per mi,
què és el desistiment i què vol dir estudiar el desistiment o la recerca sobre el desistiment vol dir donar més importància a les històries reeixides i ho podem fer des de moltes perspectives. Nosaltres estem preguntant com desisteix la gent, per què desisteixen, però ho podem fer seguint a les persones longitudinalment al llarg del temps i observant el desistiment en temps real, o podem començar amb el desistiment i fer un estudi retrospectiu. Però, sigui quin sigui el mètode que fem servir, vol dir reconèixer què és el que podem aprendre de les històries reeixides. I això sembla un punt de partida evident, però si pensem, la majoria de les coses que veiem en el sistema de justícia, el que sempre hem estudiat en criminologia són els fracassos, la gent que hi torna una i una altra vegada. I ens interessa per què ho han fet, què és el que fa que caiguin en l'activitat delictiva, per què tornen a cometre delictes. I tractar de tenir una perspectiva una miqueta més esperançadora. Com a context, el desistiment va aparèixer a finals dels anys 90 i jo vaig començar a treballar també als anys 90 com a acadèmic i ara mateix, o en aquell moment, perdó, estàvem en un punt especial d'Estats Units. Us he de dir que sóc de Chicago, és a dir, no lluny de Cincinnati, com el meu company nord-americà que està aquí a la sala, però vaig anar a viure al Regne Unit més o menys a finals dels anys 90. Als Estats Units i també al Regne Unit, de manera molt general, sobretot quan Tony Blair va ser escollit, encara més, vivíem un moment orgànic de pànic moral, joves i delicte, i probablement és quan Landy era jove. Com Landy, estàvem molt preocupats d'aquesta tendència, i potser per un bon motiu, però vam rebre un nom fantàstic, que eren els superdepredadors juvenils. Era aquest grup de joves sobre els quals s'havia fet una predicció. Aquests superdepredadors juvenils creixerien i arribarien a formar part d'una onada massiva de delicte als Estats Units. I això ens preocupava molt. Hi havia totes aquestes prediccions que deien que aquests joves nens, la majoria d'ells eren nens que després creixerien i que el món bàsicament es col·lapsaria els propers 10-20 anys. Les bones notícies van ser que totes aquestes prediccions no només eren errònies, sinó que va ser totalment al contrari. Com totes les generacions, els superdepredadors van sortir de l'etapa delictiva i a les darreres dues dècades del segle, el ràtio de delictes als Estats Units, que havia pujat i pujat, finalment va caure en picat i ara comença a ralentitzar-se amb alguns altibaixos aquí i allà, però mai va haver-hi aquesta terrible onada de superdepredadors que entraven en l'etapa adulta. Per tant, aquest va ser el context en el que vam començar a parlar quan va començar a sorgir la recerca sobre el desistiment. El meu llibre es va publicar a finals del 2001 i suposo i sé ara que aquest treball no és prou radical, però en el context de l'any 2001 sí que era important perquè van començar a dir que aquests joves creixerien i caurien en una etapa de delicte. Però aquesta és la principal contribució que vam fer com a criminòlegs al món i al voltant d'aquest debat sobre el desistiment. Tenim aquest llibre de Robert Sampson i John Laub que van començar a estudiar i veure quin era el context que hi havia, juntament amb altres estudiosos. Però empíricament van trobar i ho vam debatre teòricament que el delicte baixa amb l'edat, sigui quin sigui la procedència. No hi ha cap manera de predir quins seran aquests superdepredadors a mesura que van creixent o es van convertir en depredadors de sèrie. La majoria de la recerca que tenim apunta a que tothom acaba desistint, alguns abans, alguns després, i això són molt bones notícies també per la justícia criminal i per tots nosaltres.
I això reflecteix també en una corba delictiva. En criminologia tenim aquest famós gràfic que es diu la corba del delicte per edat i ha estat una corba que s'ha mantingut molt estable al llarg de diferents contextos, diferents generacions i també en qualsevol context on la gent ha pogut recollir dades estadístiques. Hi ha hagut arguments en aquest àmbit que deien que es tractava d'una veritat i una tendència natural en la conducta criminal. Doncs resulta que aquest debat doncs ha desaparegut també, s'ha perdut i que diferents països varien pel que fa a aquesta corba d'edat i delicte. I, de fet, veiem una manca de delictes entre els joves. Estan tot el dia amb els seus telèfons, estan tot el dia davant de l'ordinador i no estan al carrer amb els delictes que feien. Què passa amb els nens i joves d'avui en dia? Però, clar, hem vist també canvis en aquesta corba edat-delicte. Però normalment veiem un patró com aquest, una tendència com aquesta. Crims entre l'edat de 20 i 30 i després un declivi constant després d'aquesta edat. Perdoneu que estava buscant les meves notes. I mai podem saber estadísticament què és el que passarà en el futur. No sabem quantes persones cauran en aquestes xifres de superdepredadors, però sí que sabem que l'estudi longitudinal que ha seguit el mateix grup de persones al llarg del temps ha calculat que aproximadament el 85% dels infractors desisteixen quan arriben a l'edat de 30 anys. Per tant, i no vull dir amb això que continuaran cometent delictes fins que arriben als 80 anys. Alguns moren abans i alguns desisteixen abans d'arribar a l'edat de 30 anys. Però com he dit abans també, tot i que hi ha hagut intents d'intentar relacionar aquests ràtios amb la biologia, els canvis amb els nivells de testosterona i tot això, la biologia és important, ho sabem, perquè a mesura que ens fem grans sabem que l'envelliment és quelcom real i no podem combatre'l. Però també sabem que envellir i l'edat és només una xifra i els índexos contenen molts canvis, alguns biològics, però d'altres socials, psicològics, i l'objectiu de la recerca del sistema sempre ha estat intentar disseccionar aquests diferents factors, separar els diferents factors que porten a aquest canvi i que constitueixen el mecanisme de mediació dins d'aquest procés de creixement. El meu estudi, el del 2001, és un estudi que vaig fer a Liverpool als anys 90 i els resultats són del 2001. És només per mostrar que hi ha dues mostres dins de l'estadi. Hi havia un grup que desistia dels delictes i d'altres que persistien en l'activitat delictiva i les altres característiques he intentat que s'apropessin tant com fos possible. Edat mitjana de les dues mostres, 30 anys. I les dues mostres venien de zones pobres de Liverpool. Tots tenien problemes d'escolarització, tots els factors de risc, ara sabem que existeixen, però la diferència era que un grup era una història reeixida i l'altra continuava amb la conducta criminal. I amb el meu llibre intentava entendre per què. És un llibre que parla d'històries. Aquesta és una de les històries. Les històries tracten d'éssers humans i aquesta és una de les anècdotes. Aquest és el meu amic Pol, que tornarà a sortir a les meves diapositives. Però les dues coses que es recorden d'aquest treball són els guions. Jo vaig dir que en el grup de desistidors tenien factors comuns pel que feien la manera d'entendre la vida, d'explicar les seves anècdotes, el que es coneix com els guions de redempció, i els altres tenien com un guió de condemna. I després els explicaré molt ràpidament abans de parlar els següents factors dels que m'agradaria parlar. Una miqueta aquest guió de condemna el veiem contínuament. Una persona que ha nascut amb múltiples desavantatges, ara es coneix com els ACEs, han estat danyats o decebuts per tot
forma d'autoritat, l'escola, els pares, la societat, molts d'ells formaven part d'un sistema de cura i decebuts per l'Estat en aquest sentit, decebuts també pel sistema escolar, decebuts per altres membres de la comunitat. I hi havia també una sospita de que era merescut degut als danys i al patiment que havien tingut. També experiències negatives amb el sistema judicial criminal, que no el trobaven just, se sentien doncs, decebuts per aquest sistema de justícia criminal que no havia canviat les seves vides. I com a resultat de tot això tenien una pèrdua de sentiment d'esperança, de propòsit, aquesta condemna. Se sentien condemnats a les vides que vivien. Potser no sóc ningú i aquesta sensació i aquesta identitat havia persistit. Després, el guió del desistiment era més optimista. Tots tenien les mateixes lluites, els mateixos problemes que els altres grups. Trobaven poques diferències en la manera en què parlaven de la seva infantesa, dels seus delictes, etc. Però la gran diferència que trobàvem en aquest grup de desistiment és que aquestes persones havien trobat mentors, és a dir, algú que sovint havia desistit abans, un membre de la família, algú que formava part de la seva xarxa criminal, algú doncs, que formava part del seu barri, dels seus veïns, algú que havia canviat la seva vida i que era capaç d'actuar com a mirall i aprendre d'aquesta persona. També van trobar una persona, potser era la mateixa persona, però normalment era o la dona o la companya o un amic que va veure alguna cosa en ells i els hi va fer adonar-se que podien ser més del que pensaven que podien ser, no només un expresoner. I després també és molt important perquè totes aquestes persones van trobar rols que podien jugar en la societat, és a dir, una societat en la que no només eren receptors de la generositat d'altra persona, sinó que alhora podien convertir-se en líders, podien ser una persona que es situés en una posició d'autoritat i que pogués contribuir als membres de la comunitat, a la família, com a pares, com a entrenadors, com a treballadors i semblant. I finalment, aquest canvi en la seva identitat va ser reconegut formalment. D'altres els hi van dir, has fet un canvi de 360 graus. Me'n recordo quan feies això i allò, i ara, en canvi, ets una persona totalment canviada. Has contribuït molt a la nostra comunitat i tot això, aquesta identitat els arriba i aquest missatge també i acaben interioritzant aquesta reflexió del que els altres veuen en ells i comencen a creure en el seu propi canvi. Aquest és el meu llibre. En resum, estem parlant de fa 24 anys, 20 anys d'estudis acadèmics i en concret tota una llista de llibres del sistema. És igual qui ho va publicar primer, però jo vaig ser un dels primers, un primer llibre sobre desistiment. I la veritat és que vaig estar molt satisfet. Estic molt satisfet. Ara s'han publicat molts llibres sobre el desistiment, llibres molt més amples, amb mostres més grans i probablement amb mostres molt més diverses. La recerca realment creix en un sentit molt interessant i important. Fins i tot hem fet una pel·lícula. No sé si us interessa, però podríeu buscar The Road from Crime amb subtítols en anglès i probablement hi ha subtítols també en castellà o en català. Crec que està subtitulada en 7 idiomes diferents. Per tant, si busqueu a Google The Road from Crime amb subtítols o Google Discovering the System, segurament trobareu aquesta pel·lícula amb fons que vam obtenir del Consell de Recerca Econòmica i Social fa 20 anys per donar una idea més presentable del sistema que la que donaven jo mateix i Fergus MacNeil repetint la mateixa ponència aquí i allà. Vam decidir que seria millor potser sentir testimoni de diferents rostres i veure les diferents històries i anècdotes des d'una altra perspectiva i és un curtmetratge fantàstic, és semiprofessional. Molt bé. Què m'ha après?
de tota aquesta bibliografia del desistiment. Aquesta no és la meva diapositiva preferida, però estic intentant arribar al centre de la meva conferència. M'agradaria resumir què és el que sabem del desistiment. Segurament és molt més complexa del que posaré aquí, però alhora és bastant senzill, perquè en definitiva la recerca sobre el desistiment no és una cosa científica, no necessites un doctorat. De fet, la majoria de persones s'hi han d'endevinar què és el que separa a les persones que desisteixen del sistema. Segurament arribaran a les mateixes conclusions. Els vincles familiars estables, suport, persones que troben a una persona disposada a viure amb ells, conviure, ser la seva parella de per vida, segurament tindran millors resultats que els que no. Famílies estables, mares, pares que els hi donen suport, o germans, germanastres, segurament tindran més probabilitats de caure en aquest desistiment abans que aquelles persones que viuen soles, sense aquest tipus de xarxa i suport social que tan important és per tots nosaltres. Una feina estable, també, evidentment, per tots nosaltres. És difícil esperar que la gent tingui èxit i arregli els seus problemes si no poden trobar una feina constant que tingui significat per les seves vides. Aquí diu allunyar-se. A veure què posa, perquè està en castellà i ara ja no ho sé. Allunyar-se de persones del mateix gènere i la mateixa edat. És a dir, allunyar-se del grup, allunyar-se dels xicots, de la teva xarxa social. Si algú de vosaltres té un grup d'amics de la infantesa, saben que és molt probable que el factor de risc de tornar a presó augmenta quan tornes a anar amb aquest grup d'amics de la infantesa. I igual passa en l'àmbit del desistiment. Sabem que tenir una relació estable, tenir una feina estable, allunyar-se d'aquest grup de la infantesa de la mateixa edat i gènere, d'aquesta xarxa. Segurament et beneficiaràs de tot això. Des d'un punt de vista més psicològic, també sabem que els canvis que es produeixen en el sentiment de responsabilitat de cara al futur. Esperança, l'esperança és un factor importantíssim en el desistiment, i l'autoeficàcia. I abans es deia que era massa tou, però al final hem trobat persones que han desistit i diuen que tot tracta de l'esperança. Si no fos per l'esperança, no haguéssim pogut recórrer aquest camí del desistiment. Pensem que és un factor importantíssim. També un augment de la preocupació sobre els altres, individus que s'allunyen d'una actitud més egoista, dient que volen explorar, que volen passar-s'ho bé, i si s'apropen una miqueta més a preocupar-se per la propera generació, per exemple, criar la seva pròpia família, els seus fills, contribuir al món i veure'n una mena de llegat perdurador en lloc d'aquest egoisme del moment present. Per què podem dir que tot això és important i rellevant? Doncs, evidentment, aquest tema és un tema fascinant com a científics socials, però també té repercussions mundials. Això ve de la portada de Time Magazine. Per què ha desaparegut el crim? La gran onada dels delictes que va caure a Nord-Amèrica a principis dels anys 2000. Aquest estudi va entrevistar a criminòlegs per saber per què ha caigut el procés delictiu, i va ser la principal resposta perquè la societat envellia. Ara teníem una societat jove als anys 70, 80, 90, i ara, com arreu, sens dubte, a Europa també hi ha menys fills, menys gent jove, la gent viu més anys i ens convertim en una societat que envelleix amb menys gent jove i més gent gran. I, per tant, cau l'índex de criminalitat. Hi ha aquesta cita, que no sé dir-la en castellà, però diu que la violència és un defecte típic dels homes joves. No vull ser sexista aquí. Són els homes els que causen la majoria de problemes, i específicament la violència és un defecte típic dels homes joves. I es diu que l'eina més efectiva per combatre la delinqüència és l'aniversari dels 30 anys. És divertit veure-ho aquí en castellà.
i llegir-ho en anglès. De cop i volta ens vam adonar que estàvem estudiant als anys 90 i a principis dels anys 2000 el que nosaltres pensàvem que era interessant. Ens vam adonar que estàvem estudiant l'eina més efectiva per lluitar contra la delinqüència. I recordeu que no és el mateix que dinem esperar que arribin a l'edat de 30 anys, que és el que fem al sistema criminal als Estats Units. Així no és com funciona, sinó que es tracta de separar i desaccionar. Què és el que passa quan aquests joves arriben als 30 anys? Qui són aquests mecanismes? Quin és el significat de l'edat? I, idealment, també, si podem accelerar el rellotge en aquest sentit. I aquesta és una cita dels anys 40 que fan servir els psicòlegs. Nosaltres sempre ens hem preguntat si podem entendre aquest desistiment natural, segurament podem contribuir a que els joves desisteixin més ràpidament. Després arribaré a alguna d'aquestes respostes, però sí que tinc un parell de diapositives més abans. En general, en el sistema de justícia, pensem que això és el que fem, accelerar el rellotge, contribuint al desistiment dels joves. Però si pensem en quins són els factors que obstaculitzen aquesta correlació natural amb el sistema, famílies estables, empresonament, si empresones els joves és una bona manera, no?, de trencar els vincles familiars. Una feina estable i l'empresonament, enviar a la gent a presó és una bona manera de garantir que no tindran feina quan surtin, allunyar-se dels joves de la mateixa edat, no els posem junts en presó. Totes aquestes coses estan obstaculitzades pel que fem en la justícia criminal i l'evidència sembla apuntar a que si els deixem i no fem res, evidentment no, tampoc ho volem fer. Són persones que tenen dificultats i, per tant, nosaltres ens trobem davant d'un dilema. Assistim i ajudem o no? I per això vosaltres treballeu en l'àmbit de la llibertat condicional i comunitària, que teniu una bona posició per contribuir a que funcioni el sistema i sortir una miqueta d'aquest focus institucional basat en la persona. Molt ràpidament, és això el que volem dir quan parlem de pràctiques basades en l'evidència? Doncs sí i no. Sobretot quan parlem de la pràctica basada en l'evidència, estem parlant d'aquesta gran frase, que és el que funciona i que és el que no funciona. I quan parlem del que funciona, sovint estem parlant d'eines d'avaluació per poder avaluar el que fem. Assajos randomitzats, els sistemes de justícia com qualsevol altre negoci, hauria de ser responsable. O si estàs fent tot el que has dit que faràs. És a dir, que si dius que estàs reduint la criminalitat, mostra'ns les xifres i la millor manera de quantificar-ho són precisament aquests RCTs i avaluacions. I després, un únic assaig controlat, randomatitzat, no és suficient. Necessitem metanàlisis, revisions sistemàtiques, etc. I això ens referim quan parlem del que funciona. El desistiment és diferent. És evidència, encara no és anecdòtic, no és quelcom que podem obviar, però tampoc és el que funciona. Són dos conceptes diferents. Sempre dono aquest exemple perquè fa temps que intento perdre pes des de que era petit. Us podeu pensar que la manera és, imagina que vols perdre pes. Hi ha dos tipus d'evidència. Un, podries veure que és l'evidència que existeix. Hi ha un milió de programes, avaluacions, supervisió del pes, pastilles. Busca una miqueta tota la bibliografia americana que s'ha avaluat. Cal buscar també qui ha finançat l'avaluació i explorar tots aquests efectes. Però sí que hi ha molta evidència publicada. I sabem o no sabem si té resultats. Però la veritat és que fins ara no ha estat una història reeixida, però és una manera de contemplar aquesta possibilitat. Una altra manera d'aprimar-se és que sabem que hi ha persones que s'aprimen. Potser han seguit un programa, potser segueixen 10 programes diferents, però sabem que algunes persones ho aconsegueixen, perden pes, s'aprimen i ho mantenen. Hi ha un desistiment, perquè això és el que és important, desistir. I una manera
de mirar-ho si no pots trobar avaluacions reeixides. I en aquest àmbit, com en el nostre, hi ha molts estudis que diuen que no hi ha res que funciona, doncs comença des d'un altre punt de partida. I en lloc de mirar tots aquests programes, mira les vides, els recorreguts individuals. Què ha fet aquesta persona per aprimar-se i per mantenir-se prim? Han continuat fent exercici, han canviat en la perspectiva que tenen del menjar, de la manera de fer exercici, l'estil de vida, tenen un grup de suport, han canviat de feina. Què és el que ha passat en les seves vides que han pogut mantenir l'èxit? I això és el que fem en la recerca del sistema. Són dos aspectes oposats? No, es complementen. Són formes complementàries d'evidència i de coneixement. Fergus MacNeil, que ha estat un dels grans defensors per traduir la recerca del desistiment a la pràctica, no ha fet recerca en desistiment, però sí que és un expert d'Escòcia que hi ha treballat i ha estat una miqueta la veu líder en aquest sentit. I aquest és el resum que hi dona del que és el model de desistiment i com és diferent també de la rehabilitació. La rehabilitació és quelcom que es fa a una persona, el desistiment és el que els individus fan ells mateixos. Per tant, aquest model de desistiment necessita ser un moviment més arrelat, més fundacional. I el Regne Unit, a veure, crec que em queden 7 minuts només, el Regne Unit hem vist també una petita finestra d'optimisme per a aquesta teoria del desistiment. Un article publicat al 2018 parlant de la justícia juvenil i preguntat si aquest enfocament del desistiment era el següent pas a donar o un canvi cap al positiu. Em sembla que van arribar a la conclusió de que era el pas d'èxit següent. I en aquest sentit, avui en dia, el que està més de moda en el sistema de justícia criminal al Regne Unit és que primer van els nens i això complica altres arguments que s'assemblen al desistiment. Però, clar, han decidit que el desistiment és important, els nens primers, i, per tant, el nostre moment de glòria ha passat. Però sí que és veritat que sempre hi ha una certa emoció mentre es va durar. I potser encara continua. Estic sent una miqueta cínic en aquest sentit, el desistiment en el món real. El que s'hi va fer va ser inspirar a Tony Ward i el desenvolupament del model Good Lives. I algunes persones estan parlant de que això és un model de desistiment. Realment no existeix un model de desistiment, però aquest model de les bones vides estava basat en la recerca en desistiment, com molts altres programes que estan disponibles al nostre abast. Per exemple, hi ha l'acreditació de sistemes correccionals i el seu panell, al qual pertany el Regne Unit, i nosaltres hem d'avaluar i acreditar les diferents intervencions rehabilitadores que succeeixen en un programa d'empresonament i de llibertat condicional. I tots els sistemes que he comparat amb aquests manuals teòrics, 11 han dit que el desistiment influeix en el desenvolupament d'aquest programa. Ha estat molt sorprenent. Quan nosaltres estàvem fent aquesta recerca en desistiment originalment, teníem la sensació, bé, de fet, el desistiment com a nom ha evolucionat. Abans parlàvem de desistiment espontani. Què vol dir? A partir del model mèdic de la recuperació espontània, o bé et recuperaves gràcies a una intervenció mèdica o de manera espontània et recuperaves sol. I, per tant, moltíssims tenien curiositat sobre aquesta desistència espontània, persones que havien desistit sense programa. I així és inicialment com vam arribar en aquest programa. Ara no pensem si és un desistiment espontani o no. Només ens interessa la part del desistiment, si hi ha hagut una intervenció i un suport, perquè al final tothom rep algun tipus de suport per aconseguir desistir. Bé, inicialment vam pensar que el desistiment estava fora dels nostres programes i ara, en canvi, els programes estan reincorporant el desistiment a tot el que fan. Una altra tendència inesperada ha estat l'interès entre l'avaluació del risc
en la recerca sobre el desistiment. Avaluació del risc, típicament, se centra en els dèficits de la persona. Riscos, necessitats, el desistiment es centra més en els punts forts de la persona. I nosaltres hem defensat que centrar-se només en els riscos de la persona podria ser una profecia de caure en més riscos si ens fixàvem només en els riscos de les persones. Per tant, hi ha hagut tot un moviment per parlar de factors de protecció. Hi ha tot un sistema que parla també de l'avaluació dels punts forts de la persona i aquests programes, i com incorporar-los a la nostra manera d'actuar. I part de tot això pertany a aquest moviment de deixar caure les etiquetes, és a dir, assumir que les persones no són el pitjor que han fet mai. I ens va començar a interessar també tot aquest trastorn de la possibilitat, una conducta perillosa. Tothom hauria de tenir algun tipus de trastorn. I al final vam arribar a un moment en el que el 97% dels presoners tenien trastorns de personalitat. Per tant, de què serveixen aquests diagnosis? I per tant, nosaltres ens estem allunyant de la paraula trastorn i arribant més a una formulació d'etiquetes en el món, i es centra en les anècdotes de les persones, les seves històries, com han arribat aquí, qui són, i si els vols ajudar, treballar amb els seus problemes, centrar-te en les seves anècdotes o vides i no en les seves etiquetes. Per últim, i això és el que volia presentar i espero tenir temps per fer-ho, crec que la contribució més important que ha fet el sistema, i la més important, si nosaltres pensem, per exemple, que bé, tot el que conec com a recerca del desistiment ve d'escoltar les històries reeixides dels participants en programes. Això és el que ha fet que augmenti la meva experiència en el sistema. I per què no portar aquestes històries reeixides als nostres clients? I s'està treballant molt en aquest sentit i s'ha fet al llarg de les dècades, però en concret ara mateix hi ha tot un interès en aquesta idea del que abans dèiem els curadors de ferides i ara els anomenem missatgers creïbles o experts per la seva experiència o experiències viscudes. La idea de que una persona, un missatger creïble, em va dir un cop, em va dir: com travesses un camp de mines? Perquè la reintegració és com un camp de mines. I com ho fas? Només hi ha una manera de travessar-ho, és seguir la persona que està davant teu. I si ell sobreviu, doncs segueixes les seves empremtes. I penso que sí, que és una imatge fantàstica i un model molt interessant que esmento des de llavors. I aquests sanadors de ferides, aquests missatgers creïbles, fan tot tipus de feina, fins i tot la feina que nosaltres consideràvem una miqueta la feina de la policia. Surten, fan interrupció d'accions violentes, intenten aturar el crim abans que succeeixi amb els joves del carrer. I hem treballat amb alguns d'ells a Irlanda del Nord, on he viscut durant 20 anys. Els expresoners van començar a invertir temps en la justícia restaurativa i aquest tipus d'acció. I en tot aquest treball, aquí tenim dos missatgers creïbles, dos amics personals, i és explicar la seva història, una narració de la seva història, aportant aquesta experiència viscuda, reeixida, d'haver passat temps a la presó i l'experiència posterior. Ho explica a presoners de tot el món i a grups de llibertat condicional. I va dir que una d'aquestes persones estava fent la seva xerrada, explicant la seva anècdota, com fa sempre, estava explicant la seva vida a un grup de presoners convictes en una presó britànica, i un es va apropar i li va dir: la teva història em dona esperança. Saps el que vol dir esperança? I Galten va dir: què vols dir?
Què vol dir? Esperança, sé que el que significa per mi, però a què et refereixes? I ell va dir que hope, com a acrònim, vol dir hearing, escoltar, other, altres, people experiences, experiències dels altres. Escoltar les experiències dels altres és el que vol dir hope en anglès. I és una cita fantàstica i sempre intento assegurar-me de que l'explico. Potser no funciona tan bé en català, però sí que funciona molt bé en anglès. Hearing other people's experiences. El missatge que vull transmetre és que aquestes històries han passat de l'àmbit acadèmic a la pràctica i ara comencen a arribar també al corrent general d'una manera molt important. I penso que poden contribuir i tenir un impacte positiu també en la manera en què considerem la justícia criminal. Comencem a veure tendències al desenvolupament d'un pensament, d'un moviment social importantíssim. Als Estats Units, per exemple, on un de cada tres adults té un historial delictiu, tenim una xifra importantíssima de participants potencials en aquest moviment. No tots formen part d'aquest moviment, però quan has estat empresonat, com tantes persones als Estats Units, sabem que acaba creant un potencial d'un moviment massiu format per aquests individus. I el model d'aquest moviment ha estat, com altres moviments, és res sobre nosaltres sense nosaltres. És a dir, exconvictes que participen en tots els nivells. Nivell polític, nivell de pràctica, nivell de debat acadèmic. És a dir, tots els debats que tenim sobre les presons i els presoners reconeixen que han de comptar amb els participants, amb aquelles persones amb experiències viscudes. I, evidentment, aquesta conferència és un exemple perfecte d'aquest tipus de reconeixement. Algunes persones parlen d'un tipus de justícia epistèmica i la idea és que advocats professionals han parlat en nom nostre durant molts anys. Ara ha arribat el nostre moment. Som nosaltres els que hem de parlar. Aquest és un grup de Califòrnia que es diu Tots Nosaltres o Ningú. I les xarxes socials també. Aquestes xarxes contribueixen a aquest projecte. Els podcasts, les pàgines webs, el que està a Instagram, a TikTok, contribueix a portar aquest missatge a un públic molt més ample que abans. I són aquestes històries, aquestes narracions, el motor de tot això, aquestes experiències viscudes que són potentíssimes per aconseguir canviar actituds d'una manera que la recerca estadística i la criminologia mai ha arribat a canviar res. Aquestes històries sí. Aquí tenim un grup de la ciutat de Nova York que es diu Justice Leadership o Jail USA que diu que fem servir aquesta narrativa per parlar de la discriminació racial i de classe de manera que ajudi a tothom a veure la realitat de la justícia criminal. La gent respon a les anècdotes. Potser oblides les dades, però no oblides les històries. Algú que ha estat estudiant durant molts anys l'acció criminal o les narratives de desistiment, perdó, durant molts anys, doncs és magnífic veure com es fan públiques aquestes narratives. He dit que tornaria a Paul Dogg. Paul és un exemple perfecte de tot això. Paul va recórrer una trajectòria fascinant i va ser un dels meus participants als que m'he referit abans i després va obtenir el seu doctorat i ara està estudiant. Està estudiant un doctorat en criminologia i pel seu doctorat està parlant del desistiment del crim a llarg termini. Com ell, que ja fa més de 20 anys que ha seguit aquest moviment de desistiment. I és meravellós per a mi i personalment veure una de les persones que era un dels subjectes del meu llibre ha esdevingut autor de la seva pròpia obra. Però des d'un punt de vista metafòric, realment captura i reflecteix aquest canvi que va de la recerca en desistiment quan vam començar, que eren recercadors tradicionals, els experts que anaven sobre el terreny, robaven històries, escrivien els llibres i, en canvi, ara els narradors d'aquestes històries estan fent els seus propis doctorats, escrivint els seus propis llibres i és meravellós com a canvi 360 graus i reflecteix molt bé aquest canvi. Gràcies per la vostra atenció.
m'he passat una miqueta del temps. No sentim el moderador, però creiem que diu que hi ha 15 minuts per preguntes. No el sentim. Ara sí. Ara sí, gràcies. Gràcies per aquesta presentació. La meva pregunta, i voldria saber la teva opinió sobre una situació. Fa 2 anys vam tenir un sistema en tots els nostres departaments i totes les nostres ciutats. Teníem professionals que treballaven amb els clients més joves. 14, de 14 a 25 anys, crec. I què penseu? Que és la manera correcta de fer-ho? I significa no només clients, sinó que estem parlant també de professionals, oi? I els meus departaments estem parlant de 10 treballadors, 3 que treballen amb els clients més joves. Doncs sí. I et puc donar la meva opinió professional. No és ni correcta ni incorrecta, és la meva perspectiva. Però molts països ho han fet, han creat sistemes de justícia juvenil per reconèixer la diferència que existeix entre els joves i l'etapa adulta. I m'agrada el que estàs dient. M'agrada perquè nosaltres ens enfrontem sovint a quan comença aquesta etapa juvenil i quan acaba. Tenim una miqueta al tall als anys, als 18 anys, a 17 anys i mig són nens, primer van els nens i aquest tipus de focus on recordem constantment les persones. Fa 4 dies aquest era un nen, per tant necessita protecció. I després, quan el nen arriba al 18è aniversari, es converteix en un adult i ja queda fora del sistema. Evidentment, és molt difícil. Hi ha persones joves, fins i tot a finals d'aquest aniversari de 18 anys, no sabem si és un delicte d'adult i, per tant, cau en el sistema criminal d'adults, etc. Per tant, m'agrada això d'arribar a 24 o 25, em sembla que has dit 25. 25. I és molt en línia amb el que diuen moltes persones, el desenvolupament del servei continua fins als 24-25 i tens els mateixos problemes quan tens 24 anys que quan tens 25. Per tant, sempre hi haurà un tall arbitrari, però aquest és més generós i reconeix, no?, aquest procés d'una etapa adulta que emergeix. A veure si puc arribar a la diapositiva. És igual, no ho trobo. És igual. I si arribem a aquesta corba del ràtio entre edat i delicte, veuràs què passa als 24-25 anys. Per tant, penso que això és positiu. Penso que sí, hi ha experiència que és necessària i penso també que es necessita molta cura i atenció. Jo sóc de la mentalitat de que el sistema adult s'ha de semblar més al sistema juvenil, però no com passa avui en dia. Si la raó pel sistema juvenil és que les persones poden canviar, la veritat és que els adults poden canviar i encara més. És més probable que canviïn els adults que un nen de 17 anys. Quan saps, bé, encara té 17 anys i té uns anys durs per davant, però si tinc un adult de 37 anys, sé que estic amb algú que vol canviar la seva vida, perquè el temps va passant i comencen a veure la seva pròpia mortalitat i altres factors semblants. Tot això per dir que de manera instintiva, i probablement és veritat, però amb un nivell determinat no hauríem de tenir la mateixa perspectiva. El servei continua canviant al llarg del temps, igual que canvia al llarg de la nostra vida, i penso que aquesta idea de que els joves necessiten un treball de rehabilitació i d'altres necessiten càstig és errònia. I bona sort amb això. Molt bé, veig que hi ha moltes preguntes, però abans de passar el micròfon vull recordar als nostres companys en línia que poden posar les seves preguntes al xat i les seves preguntes seran traduïdes a xat. Gràcies. Xat, m'agradaria tornar als teus comentaris que has fet abans, quan has dit
que el desistiment el fan ells. Ressona amb mi i les meves idees. Però també m'agradaria saber quina és la teva perspectiva, perquè em fa pensar en la idea de que un pot portar algú a l'aigua, però no el pot obligar a beure. És a dir, que veig molts esforços de rehabilitació com algú que els guia cap a l'aigua, els ensenya a beure, si no saben com beure, des d'un punt de vista metafòric, evidentment, i penso que quan parlem del que funciona, has dit que és veritat que no són forces oposades, però jo diria que els resultats que nosaltres busquem en el treball que nosaltres fem són aquests factors de desistiment que tu has esmentat. Per tant, no sé, a veure si em pots aclarir una miqueta el llenguatge i ho pots aclarir una miqueta. Sí, és fantàstic, el que acabes de preguntar. Aquesta idea de... Sí. Alguna cosa que se'ls hi ha fet. Ningú en rehabilitació, fora de McCunch, de fet, els veu com algú que corrompeix aquestes persones, que els canvia. Jo no crec que hi hagi ningú en aquesta sala que hagi mai corregit o canviat ningú. I penso que la majoria de nosaltres sabem que estem treballant amb persones que estem intentant donar suport al seu canvi i que estem intentant ensenyar. I com a professor, jo sé perfectament que no estic arribant a dins del cervell d'algú i reconnectant els cables del seu cervell. Estic donant informació, intento donar tant suport com sigui possible, reconèixer que les persones tenen diferents patrons d'aprenentatge, però al final depèn d'ells. I per això avaluem aquestes persones, els donem puntuació perquè és un carrer de doble direcció. O sigui que sí, hi ha una cita de Fergus aquí i realment es refereix en aquest sentit no tant als experts, que és veritat, ningú pensa que està corregint el servei de ningú, sinó més aviat es tracta dels que estan al seu voltant. I, de fet, la recerca, la manera en què nosaltres avaluem aquests programes, suggereix que és com corregir aquesta persona. El delicte ha empitjorat. Per exemple, al Regne Unit sabem que hi ha un grup experimental que potser ha arribat a un 10% més que d'altres. Alarmes, diaris, persones que criden dient que el tractament està empitjorant les persones. No, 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 no. El tractament no empitjora a ningú. La teva avaluació i aquest mètode d'avaluació potser implica que el que està passant és el que succeeix fora d'aquest sistema. No podem controlar a totes les persones i això, aquest és el sistema pel qual en vides com volem i podem treballar en un laboratori, assignar aleatòriament a persones a cada grup, posar amb tractament, d'altres sense tractament. Tothom viu vides complexes i tothom torna a comunitats i barris complexos, amb famílies complexes i necessitats complexes. I els nostres programes de tractament són una petita fracció d'aquestes vides més amples. Per tant, quan nosaltres diem que el sistema pertany al desistiment, vol dir que la recerca del desistiment contempla la persona en la seva totalitat i no només 12 setmanes o 24 setmanes o la intervenció que reben i fan que funcioni o no aquesta intervenció. És un estudi de nosaltres, de la nostra pràctica, mentre que el desistiment és un estudi d'ells, de les seves vides. I aquest és el tipus de contrast que em sembla que s'ha dient. Sí. Tinc moltes preguntes caòtiques i espero que la meva pregunta no ho sigui al final. Soc una persona que es dedica a la recerca qualitativa des de fa 25 anys i he vist l'avaluació passant de persones que parlin de les seves experiències i els seus abusos a realment, a mesura que vaig progressant amb la meva recerca activa i el meu doctorat, m'interessa escoltar les històries d'aquestes persones. Però, tot i així, encara em trobo amb persones en l'àmbit de la recerca que fan recerca des del desistiment
No sé si volen tant escoltar les històries d'aquestes persones quan el resultat no és el que ells volen. És a dir, una persona diu, mira, saps què? Tot i que aquest no era el camí més adient per mi, o algú s'adona que això funciona per mi i altres diuen que no, doncs vull tornar als anys on parlava de persones amb experiències, a presó parlant de la seva experiència. I hi havia una organització al Regne Unit i van dir, mira, la presó és el millor que em va passar. I hi havia una altra persona asseguda al meu costat que estava sentada al meu costat i va dir, no, però com no podem valorar l'experiència d'aquesta persona amb les seves anècdotes? La meva caòtica pregunta és com podem dir als experts que tinguin paciència i que vegin la vàlua de cada història, perquè jo no he arribat aquí encara i vull tenir més arguments en lloc de dir, mira, aquesta és la realitat d'una persona, aquesta és l'experiència d'una persona i això és el que en podem treure. Vull ser una miqueta més precís. Algun consell? A veure. No, no, fantàstic. Una pregunta meravellosa i reflecteix moltes de les experiències que jo he tingut al llarg dels anys i també algunes de les experiències més complexes i problemàtiques. Estàs parlant i plantejant i quasi, quasi la podríem batejar. La presó és el mateix que m'ha passat mai dins d'una narrativa. Doncs tots nosaltres tenim com a recercadors de la narrativa, jo rebo correus contínuament de moltes persones dient no ens hem conegut però tinc un problema que m'agradaria plantejar-te i és com tu no ets la persona que ha parlat d'aquesta història, d'altres persones tenen la mateixa història i sí, és veritat. Per tant, a veure, estic sent caòtic també, jo també. Tu has estat caòtica amb la pregunta, però jo ho seré amb la resposta. El primer que has dit quan parlaves de una de les coses que has dit és que és més a demanar a la gent doncs, com has trobat aquest programa i aquest aspecte qualitatiu. Això pot ser valuós i sí que és un pas endavant i segurament és més interessant que llegir els resultats. Si van recidivar o no, perquè sovint això té molt poc a veure amb el programa i molt a veure amb altres aspectes. Nosaltres, com a experts, no podem allunyar-nos de veure aquests resultats d'avaluació perquè això ens frustra. I moltes persones diran, jo conec aquestes teories i sé que funcionen, però de vegades les xifres són molt distants. Comptar amb feedback és un pas important, però és molt més complexa que només tenir tres línies. T'agrada això o no? Perquè sempre hi haurà algú que escollirà alguna cosa que no estava present o que no hi ha una còpia de l'últim cap de setmana i allunyar-se dels factors reals. Per tant, necessitem una narrativa. I la narrativa què és? La narrativa el que fa és situar la intervenció en aquest context més ample. I això pot ser igual de fascinant quan aconsegueixes que la gent parli, doncs mira, per què has accedit a aquest programa? Doncs mira, és que estava només provant, però després vaig continuar durant 6 o 7 setmanes i vaig començar a respectar a la moderadora perquè ha fet això, ha fet allò, ens ha donat aquest exemple i potser és algú amb qui puc confiar. Quan pots tenir aquestes narratives més llargues i més interessants de la seva implicació, pot resultar molt útil per tots nosaltres com a actors i moderadors. Podem aprendre de l'experiència d'aquestes persones, del seu recorregut, si podem arribar també a aquestes situacions. Què volen quan han arribat? Què volen quan marxin? Etcètera. Però crec que podem i hem d'intentar situar les narratives en el món de l'avaluació. No és fàcil i un dels motius, perdoneu, perquè ara estic en plena transició, un dels motius pels quals no és fàcil és perquè tots nosaltres, les nostres anècdotes, qualsevol pot realment treure l'anècdota d'una persona que digui aquest programa és el millor que m'ha passat mai. Ha canviat la meva vida. Jo, per exemple, vaig tenir una experiència meravellosa explicant-me, vam anar a les presons i vam fer un projecte de recerca
I ho vam fer amb un grup d'organitzacions del Regne Unit, fet per expresoners. I quan organitzaven un grup d'estudi, volíem que tant jo com altres estiguéssim amb aquests expresoners. Per algun motiu vam entrar en un lloc on la veu de l'usuari no tenia els oficials o els voluntaris. Per tant, tenien un amic d'un amic i per tant, també mai van interactuar. Però era l'exconvicte i sí que tenia un paper important. I, per tant, quan estàvem fent aquest estudi, va començar a explicar aquesta narrativa de que User Voice havia canviat la seva vida, que havia canviat la seva trajectòria. I no són aquest tipus d'organització, no salven vides, sinó que fan servir les seves competències per fer recerca i altres coses. Bé, ell sabia que aquest era el tipus de guió que la gent volia utilitzar. Això em va salvar. Per tant, ens preocupen aquest tipus de testimonis. Dit això, i jo tampoc vull escoltar-ho perquè nosaltres sabem que hi ha una motivació al darrere i la persona va canviar la vida, hi ha una gran motivació sobre la gestió compartida, on vols passar els últims anys de la teva vida, molt més que dir, bé, si no fos per la presó no estaria fent el que he fet fins ara i aquestes coses. És a dir, que hi ha moltes raons per les quals la gent parla d'aquesta narrativa, però és només el que de vegades diem que és un anunci de premsa, un titular. És fàcil dir aquest programa m'ha salvat, però jo no vull sentir el titular. Explica'm quan vas accedir al programa, quins passos has seguit, què fas, 2 hores, 1 hora, i fas una entrevista amb 2 persones i potser no acabes d'arribar a aquesta anècdota publicitària dolenta. Molt bona pregunta, gràcies. Això, clar, perquè és difícil per mi entendre-ho. Tenim quasi 200 persones connectades i alguns tenen també alguna pregunta. He intentat fer un resum del que et volíem preguntar. La primera pregunta és algú que t'ha sentit en una altra conferència o potser t'ha sentit abans quan estàs parlant de la importància dels rituals i les cerimònies. Has dit també que no hi ha rituals ni cerimònies al final del sistema i volen saber com aquests rituals i aquestes cerimònies són importants per tu i com, què pot fer el sistema per continuar. Sí, segurament han sentit una xerrada i us puc donar un resum de 30 segons. Sí, els rituals hem vist un decliu dels rituals a la nostra societat i en certa manera consisteix en el decliu que hi ha en la nostra societat en assistència religiosa, etc. Però la religió encara té el seu paper. Els rituals també tenen un paper important en tot el que fem. I podem pensar en els rituals en l'àmbit acadèmic, ens encanta un bon ritual, ja sigui el llançament d'un llibre, o sigui una cerimònia de graduació, una inducció, etc. És a dir, qualsevol fita en la vida acadèmica o la trajectòria acadèmica d'una persona, la promoció, la celebrem amb un ritual. I els rituals no cal que siguin molt sofisticats, però sí que el centre de l'atenció del ritual ha de ser aquest canvi i sovint implica doncs, trencar un tros de pa o compartir un brindis, és a dir, felicitar a una persona sobre un canvi i reconèixer. I algunes persones són una miqueta tímids pel que fa aquests rituals. A algú no li agrada celebrar el seu aniversari, però després hi ha persones que ha aconseguit evitar algun d'aquests rituals. Jo no vaig anar a la meva graduació, jo no vaig anar a aquesta festa, jo no vaig anar a la meva xerrada. Totes aquestes coses perquè pateixen
pateixen aquest síndrome de l'impostor. És a dir, que no creuen realment que mereixen tot aquest reconeixement. I sí, sí, estàs negant que estàs envellint i no vols ni reconèixer-ho ni celebrar-ho. Hi ha persones que desisteixen, que canvien les seves vides. És un gran canvi i, en canvi, no tenim rituals estructurats per fer-ho. Per tant, no és sorprenent ni per mi ni cap antropòleg que hi hagi persones que estan desistint o, sovint, com ha dit el David Mattenton, que estan oscil·lant d'un bàndol a l'altre perquè, de manera formal, doncs, si tenim un ritual formal que et dona la benvinguda a un club, ja sigui el matrimoni, una feina o el que sigui, hi ha menys probabilitats de que surtis perquè acabem de passar per tot aquest gran ritual. Això no vol dir que no puguis crear una ruptura amb aquest vincle, però diguem-ne que ajuda a fer que siguin més estrets. Tant si els individus han passat per aquesta mena de rituals espontanis de reintegració, on formalment se'ls ha reconegut com a persones noves, doncs sembla que enforteix el seu sistema d'assistiment. I això es troba a l'estudi de Liverpool i amb d'altres. Em sembla que ja he utilitzat 30 segons o més. I la pregunta era... La pregunta era què podem fer en el sistema per influir. Doncs sí. Jo el que faria seria escoltar els clients i és millor sempre que aquests rituals siguin orgànics, naturals, que no siguin quelcom que sigui anem a llegir aquest tros d'un llibre i et donarem un certificat. Doncs això és molt agradable i molt lògic, però seria potser millor o tindria més significat si fos organitzat per aquestes persones i amb aquesta experiència viscuda de les persones que saben quina seria una celebració amb significat. Però també és important tenir una actitud cínica, perquè sovint com a professionals podem pensar, oh, mira, aquest certificat... Què significa per a aquestes persones que estan en llibertat condicional o empresonat? És només un tros de paper, però et trobes amb moltes persones que han desistit i que m'ensenyen els certificats que han guanyat de fa 15 anys i que se'ls han quedat i conservat perquè tenen un significat molt gran per a ells. És important, per tant, que no pensem que, en certa manera, com els nostres clients no venen d'entorns de classe mitjana on de manera regular reben aquests certificats de graduació des de l'escola elemental, primària, on reben contínuament certificats, doncs nosaltres no volem assumir que aquestes coses no tenen significat perquè sovint sí que tenen significat. Per tant, reconèixer també el ritme rituals que ja seguim i els rituals que seguim habitualment i com aquests rituals són habituals de degradació, és a dir, que estan recordant aquestes persones que són sospitosos i, per tant, cal declarar tot això i cal incorporar tot aquest ritual de degradació que nosaltres fem a través d'un procés regular. Pensem que veiem, per exemple, rituals el jutge que abraça aquelles persones que s'han graduat perquè han superat la seva addicció a la droga o sistemes de formació i educació dins de la presó. Fa anys que ho fem, realitzant aquest tipus de cerimònies de graduació tant dins com fora de la presó. És aprendre de l'èxit i veure quins rituals funcionen i quins no funcionen i per qui. I ens hem quedat sense temps, ho sento. Però hi ha una última pregunta. Si poguessis respondre en menys d'un parell de minuts seria perfecte. Has dit amb les teves eines d'avaluació i quan has parlat del model, la pregunta és què podem fer per evitar un mal ús d'aquests instruments que podem posar en perill
el procés de desistiment d'un client. Doncs se centra una miqueta en els punts febles de l'avaluació del risc. Una manera és equilibrar-ho amb els punts forts i dir no estem només avaluant tots els punts febles que tu tens, sinó que estem avaluant també els teus talents ocults i totes aquestes perspectives que es podrien desenvolupar per veure quins són els punts febles i forts i positius. I penso també que si nosaltres com a professionals del sistema de justícia, estem destacant la importància del risc. Ho fem per la nostra pròpia protecció, per demostrar que hem fet tot tipus d'avaluació de risc i sovint tot això no es fa servir en la pràctica real, no molt més que categoritzar aquestes persones del risc mitjà o baix. I realment nosaltres no utilitzem totes les mesures d'avaluació del risc que fem. Les necessitem realment? Doncs no sé, si no tenim recursos, potser sí. I no voldríem potser centrar aquests recursos millor en pràctiques que de fet ajudin a les persones més que a realitzar una avaluació interminable. Aquestes serien les dues idees. Moltíssimes gràcies, Xat. Ha estat molt útil. Gràcies per centrar-te en la pràctica. Bona feina. Gràcies.